Quan van prendre la decisió de prendre la temperatura als empleats, van començar inicialment amb termòmetres de làser, la tecnologia làser, però al cap d'uns dies ens van assabentar que existia una tecnologia de càmeres termogràfiques que ens permetien prendre la temperatura fins a 16 persones alhora i vam decidir implantar-ho a totes les nostres plataformes logístiques. Aquí a la plataforma de Montcada tenim instal·lades tres càmeres, una per l'entrada a oficines generals on entren proveïdors i visites, i dos més per l'entrada dels empleats de magatzems. També tenim una segona, una quarta, diguem, càmera termogràfica a Mercabarna, quan entren entre 50 i 60 persones cada dia, i una a Getafe, on tenim les plataformes de distribució de la zona centre, on entra personal de magatzem i repartidors i proveïdors entren entre 50 i 70 persones també.